Ens trobem en el casal de Sant Jordi, així, a Xàtiva, i anem a parlar amb Vicent Bolinches, que perteneix a la Junta Gestora. Vicent, bona vesprada. Hola, bona vesprada. La Junta Gestora que seguim treballant per la falla, no? Sí, estem ara ja, com que diuen, passar reis, és quan ja es comença ja tot a l'esclar, i bueno, d'ací no res tinguem ja la presentació, estem en el tema ja de llibre, i ja es començar tots els actes ja que venen, que ja mos venen, que estem pràcticament a 2 mesos ja de falles. Molt bé. Què activitats fan al llarg de tot l'any, ara i després també la Setmana Gran de les Falles? Bé, les falles se cremen el dia 20 i comencem. En primer lloc és formar junta, després venen les activitats com pugui ser en Sant Joan, que fem un sopar a la plaça. Després som una comissió molt activa en el tema de la Fira de Xàtiva, aprofitem aquest esdeveniment perquè és un bon moment per recaudar fons. Sortim a fer un xiringuito de begudes, després ja ens acumula la faena en el tema de les cabalgates, que al fer-se ara abans, en el mes d'octubre, doncs, som una falla tradicionalment que confecciona les carrosses, i entonces, pues bueno, no parem. Ha sigut l'impàs en octubre de les carrosses i de les cabalgates, i immediatament ja ve el comiat de les falleres de l'any anterior, hi ha el nombrament de les actuals, mos ve en seguida tot el tema ja de presentacions i bueno, és un no parar contínuament. Molt bé. Anem a parlar de les protagonistes. Després parlarem també del president infantil, però abans de la fallera major i la fallera major infantil, què destaca vostè? Bé, Eva Samit és una fallera molt involucrada en la nostra comissió, no porto massa temps, però des d'un primer moment ha sigut una xica que molt predisposta. L'any passat, a part de ser fallera major, enguany no repeteix, torna a ser fallera major, que això és la premissa principal, pues, portava el tema de xiquets, de delegat infantil, i és una xica de veres molt activa i molt participativa. Tinguem a Laura Íñigues, una xiqueta que ens està sorprenent des que vam prendre la decisió de fer la fallera major, perquè és molt, molt simpàtica i esperem i confiem que estigui al nivell de les anteriors antecessores. Rafa ve de família tradicional fundadora de la falla, els seus avis van ser fundadors, i també ens està sorprenent. Personalment, a mi m'està sorprenent. Era un xiquet que tenia dubtes entre ser faller o no ser faller, i quan vaig parlar amb ell, em va dir automàticament que sí, que volia ser president, i bueno, creguem que van a fer una parelleta espectacular. Molt bé. I anem a parlar també del monument faller, la falla gran i la falla xocoteta de Paco Roca, no? Correcte. Paco Roca és el nostre artista, de sempre. Han tingut algunes èpoques en què no ens ha fet la falla perquè tenia altres compromisos, però bueno, és el nostre artista. L'any passat va tindre alguns problemes, però nosaltres, la comissió, confia en ell. És un amic més que un artista i tinguem molta il·lusió en aquests monuments que va a plantar-nos en aquest exercici. Estem il·lusionats, ell té una espineta clavada en nosaltres, i crec que se va a ressarcir i anem a tindre 2 monuments, evidentment en arreglo al pressupost que manegem, que és molt xocotet. Voldríem, com en altres èpoques, tindre uns pressupostos elevats, però la crisi i les circumstàncies manen. Entonces, dins de les nostres possibilitats, en la falla gran estem en segona secció, anem a competir a per totes, i la falla infantil, que anem a estar en tercera secció, doncs també anem a competir i a intentar veure si podem aconseguir els 2 primers premis. Molt bé. Pues Vicent Bolinches, si vol afegir alguna cosa més per a la gent que està veient el programa. Pues bé, estem en moments molt delicats per tot el que està passant en totes les famílies. La gent me coneix, sóc una persona amant dels monuments. He tingut l'honor dins d'esta comissió de tindre 3 grans primers premis en Xàtiva, i aquest temps, desgraciadament, queda lluny, i a veure si en aquesta gent jove que tinguem ara agarra el relleu i puguem tornar a ser el que sempre ha sigut Sant Jordi, aunque
l'estandarte i el llistó el tinguem alt i vulguem mantenir-lo alt. Molt bé, doncs gràcies. A vosaltres. Així tenim a Laura i Rafa. Laura, què més? Iñiguez Molina. I Rafa? Martí Blesa. A veure, perquè Rafa és un faller en solera, perquè els seus avis van ser fundadors. I què recordes tu d'ací de la falla quan eres més xocotet? Bueno, doncs pues jo recordo moltes coses, sobretot els monuments, com eren antics, i també l'espírit faller que hi havia entre si. Ai, que bé que parla Rafa, Rafa. Molt bé. I què significa per a la teva família que enguany sigues president? Doncs pues una alegria molt gran, perquè mon tio també va ser president d'esta falla. Sí. Quin acte és el que més t'agrada a tu? A mi el que més m'ha agradat la crema. La crema, molt bé. I tirar petardos també, sí, no? A mi sí. També. A veure, Laura, tu des de quan eres fallera d'ací? Ai, pues jo des de molt xicot. Ah, no, d'ací no. Eres primer d'una altra comissió? Home, sí, de dos. De dos. I ara eres d'ací? Sí. I què és el que més t'agrada de Sant Jordi? Ai, pues que ma tia també era fallera d'ací. Mm-hmm. I que, no sé, per a mi m'agrada molt d'esta falla. És la millor. A qui col·le vas tu? Jo al Claret. Al Claret. I les teues companyeres, les teues amigues, que han dit quan han sabut que tu eres la major, la fallera major d'ací? Ai, pues estaven molt contentes, perquè volien que les invitara a tots els puestos i tot això. I tu les vas invitar? Pues claro. A veure, què feu així per als xiquets? A veure, pues així preparem berenars, taules de xutxeries, també. Jo també vull que em convideu, eh? Sí, i decorats, també fem. Molt bé. Ara esperaré molta il·lusió la presentació. Sí. Estàs nerviosa? Un poquet. Un poquet. I no me'n diràs el color del traje, veritat, perquè és una sorpresa. No. Clar que sí. I Rafa està nerviós també pensant en aquesta presentació? Bueno, un poc, perquè ja és molt gran el ser president infantil. Molt bé. Quin acte és el que més t'agrada a tu? A mi la crema. La crema. I què dius als xiquets que estan veient el programa? Pues tots els xiquets que me miren, que s'ho passen molt bé aquestes festes, que tinguin alegria i que s'apunten a falles. I tu, també? Sí, el mateix. Molt bé, vinga, doncs moltes gràcies. De res. Eva Samit és la fallera major i ella no repeteix, com ha dit Vicent Bolinches, sinó que torna a ser fallera. Sí, la veritat és que l'any passat va ser un gran únic i aquest any en la comissió no hi havia representant i vas decidir tornar a ser fallera major. I tu encanta. Claro, me veig. A veure, tu ja tens experiència. Què destaques de la teua experiència de l'any passat? Què esperes amb més il·lusió enguany? Primer és nerviosismes, ja que sea el que vaig, els actes i tot, pues, procuraré estar més tranquil·la i disfrutar-ho, gaudir-ho al màxim. Ara esteu esperant el que serà la presentació, no? Sí, la veritat és que és un dia molt especial per a una fallera major, ja que és el teu dia, és el teu moment. A veure, i tu que ja l'any passat vas viure les falles com a fallera major, el dia de la crema, en el moment de la crema, què passa per el teu caviat? Home, pel primer moment, pena. O sigui, pena perquè s'acaben, penses com a fallera major que t'has acabat el teu any i després penses que et ve un altre any i serà tot diferent. Perquè clar, jo no sabia que anava a tornar a ser fallera major. A veure, tu així estàs encarregada dels xiquets, no? Sí, de delegada infantil. I què activitats feu amb els xiquets? Pues fem berenars per als xiquets, fem activitats. Ara estan preparant el ballet per la segona part de la presentació i moltes activitats. Molt bé. Tornes a ser fallera, però imagina que algun traje nou, per lo menos algo sí que n'hi haurà, no? Algo n'hi haurà, per ahí. Vinga, doncs pues ja per a la gent de la teva comissió. M'agradaria donar les gràcies perquè han tornat a confiar en mi i res, un salut a tots i que passen molt bones falles 2015. Molt bé, moltes gràcies. A tu.